Sense més preàmbuls, reprenc la imatge aquesta, la foto aquesta de les imatges absents per avançar una mica més. Quan volem concretar tot això de l'experiència del pacient, fem servir molt sovint el que en dic conceptes paraigua, no? És a dir, conceptes paraigua que els donem per sentat de que són bons i de que, si, per tant, si tu dius que ets empàtic, que personalitzes i que promous l'empoderament del pacient, doncs segurament vas al cel, no? Perquè això segur que tothom diu que és bo. I jo estic a favor, no hi estic pas en contra, però sí que m'agradaria, si hem de parlar d'experiència del pacient i entendre quins són els mecanismes que fem servir per millorar aquesta experiència del pacient, que li donéssim un parell de voltes en aquests conceptes, no? L'empatia és molt important, és posar-se en el lloc de l'altre, la definició acadèmica, però no ho sé si n'hi ha prou, eh? Tots segur que us heu emocionat, heu sentit empatia per aquests nens que estan en aquesta cova de Tailàndia, però jo no he vist el mateix rebombori per uns nens de tailandesos que un pedrasta va abusar d'ells. No hi ha cap rebombori pel roïm, pels nanos aquests de Birmània que travessen allà. No hi ha cap rebombori sobre el comerç sexual que hi ha a Tailàndia amb nens, no? I amb això, naturalment, jo no dic que no m'hi preocupi ni m'emocioni, no? Però és interessant perquè en aquest llibre, Contra l'empatia, l'autor diu que si només parlem d'empatia estem parlant de coses molt emocionals, de que de cop i volta jo tinc una emoció per una cosa i em sento empatitzo amb aquesta cosa. I aquest autor el que se suggereix, diu, escolti, potser hauríem d'explicar amb coses concretes com demostro jo la meva empatia i demostro que sóc empàtic amb la gent, no? La bondat, la compassió, la preocupació, la simpatia, l'acompanyament, la puntualitat, no? Hi ha idees d'acompanyar, segurament és una bona mostra d'empatia, i acompanyar de vegades no vol dir res, vol dir no dir ni una paraula, no? Vol dir estar. Acompanyar, ho explica molt bé aquest vers de la Maria Mercè Marçal, que jo vaig fer servir, no ploris mare per mi, mare, no ploris per mi, mare, plora amb mi, no? És a dir, aquest plora amb mi és un aspecte molt, molt important de l'empatia i de l'acompanyament, no? Per tant, aquest llenguatge paraigua l'hem d'especificar una mica més, perquè si no, quan avaluem l'experiència del pacient ho simplifiquem tot. Són empàtics, bueno, són empàtics, què vol dir això, no? L'altre tema és l'apoderament, no? La capacitat de prendre decisions, ser responsable de les conseqüències de la meva elecció, tot això realment és molt important, i quan parlem de malalties cròniques és molt important, però aquí podríem fer algun pro, no? Els condicionants socials influeixen molt en la salut i el codi postal segurament és més important que el codi genètic, no? És a dir, allà on vius, quins recursos tens, és més important que el codi genètic, no? I si nosaltres, quan avaluem l'experiència del pacient, suposem que l'apoderament és un element molt important, segur, jo hi estic d'acord, però hi hauríem de matisar, no? En aquest document expliquen molt bé que de vegades amb això de l'apoderament el que fem és externalitzar responsabilitats, no? Externalitzar responsabilitats i dir, bueno, això li passa perquè ha fet això, no? I d'acord, això li passa perquè ha fet això i nosaltres hem de ser responsables de la nostra salut, però hi ha una colla de factors que hem de tenir en compte que influeixen sobre aquest estat de salut. I tot això no només és teoria, és a dir, si ho portem al mapa de Barcelona, entre l'estació de metro de les Corts i la de Raval hi ha 5 anys menys d'esperança de vida. I això és comptable, és aquí a Barcelona. Les persones que avui neixen al voltant de les Corts tenen 5 anys més d'esperança de vida que les que avui neixen al Raval. I això ho diu l'Ajuntament de Barcelona, és a dir, no és una estadística inventada, no? I això ens porta al tercer tòpic i al tercer element, que és el de la personalització. És a dir, estem obsessionats amb la personalització amb dues dimensions: l'atenció centrada en la persona, l'atenció centrada en el pacient, la medicina de precisió seria l'alta tecnologia i la pràctica clínica més habitual, totes parlen de la personalització. Jo no hi estic pas en contra, com tampoc estic en contra de l'apoderament i de l'empatia, però hauríem potser de fer alguna matisació, no? Aquest és un article molt interessant que diu, escolti, hem d'anar una mica més enllà
de l'atenció centrada en el pacient. És molt paternalista pensar en això de la beneficència del bon servei al client? O potser hem d'anar a treballar amb els pacients, no pels pacients, no? Potser hem de canviar, no? I de dir la idea de treballar pels pacients és la que t'indueix a pensar l'atenció centrada en el pacient, l'atenció centrada en la persona. Aquest autor diu que té un punt de paternalisme i que compartir el quid de la qüestió ja veureu després on està, no? Quan nosaltres parlem de salut, de collaborative health, hem de parlar d'elements concrets, no? La informació és compartida, aquest compromís compartit amb el pacient, allò pot canviar quan vulgui, hem de ser flexibles, és a dir, no són coses que ha decidit que sempre farà el mateix, i d'alguna manera el rendiment de comptes ha de ser compartit i s'ha de basar en la confiança. Aquests elements són una mica diferents, són alguna mica diferents, i això en aquesta autora que es diu Donna Dickinson li porta a parlar de me medicine o we medicine, no? El jo o el nosaltres. És a dir, d'alguna manera, els països que fan una atenció més social, amb actituds menys individualistes, tenen millors resultats en salut, i la pregunta clau no és si una cosa o l'altra, sinó com es fa aquest balanç entre la personalització i la visió comunitària dels resultats del conjunt de la població. Òbviament, això és una posició ideològica, no? I que d'alguna manera aquesta autora diu que segurament aquesta personalització es deu a una sensació d'amenaça que té un sector de la població. Ella parla del narcisisme dels pacients, és a dir, potser sí que també ens hem passat i n'hem fet un gramassa d'aquest narcisisme, de que el pacient, també és la col·lectivitat, també és el grup de pacients que tenen necessitats comunes i també és pensar en un balanç raonable entre el que li donem a un i li donem a un altre. Hi ha una idea també de buscar nínxols de mercat, això per exemple amb la medicina de precisió segur que es veu, aquest fàrmac pot servir per no sé què, això és buscar un nínxol de mercat, i després que els valors culturals, sobretot occidentals, estan molt basats en l'elecció personal i poc amb la visió col·lectiva. L'exemple més clar el tindríem amb els antivacunes, no? És molt còmode dir que no vacunes el teu fill perquè els altres ja els vacunen i, per tant, jo me n'aprofito dels beneficis de la comunitat per minimitzar els meus riscos individuals, no? Això seria una posició posada a l'extrem. I que aquestes actituds tenen conseqüències. La Paula Adam, que treballa a l'Aquas, escrivia aquesta piulada que jo comparteixo, no? Perquè al final això no és banal, potser ens dediquem a posar molts esforços i molts diners en les fases finals de la vida, fins i tot amb adormissament terapèutic, i fem poca cosa per l'educació, per la infantesa o pels jovents, no? I per tant, aquesta idea del me medicine o we medicine segur que és important quan parlem d'experiència del pacient. I en el fons, quan parlem de salut col·laborativa, el que estem parlant és de transferència de poder. És a dir, aquest senyor tan emperifollat va escriure poques coses, però aquesta és una de les frases que jo he trobat a la literatura, que diu, escolti, les reformes és una correcció d'abusos, no? Podem reformar amb molta facilitat. Però quan proposem canvis revolucionaris, quan proposem canvis en profunditat, el que estem fent és parlar de transferència de poder. I per tant, quan nosaltres parlem de l'experiència del pacient, del paper del pacient, de la col·laboració del pacient, de la implicació del pacient, d'allò que estem parlant no és res més que transferència de poder. I la transferència del poder en un estat, diguem-ne, no policial, és sempre del que té més poder el que en té menys, no? I en un estat policial seria prendre el poc poder que tenen alguns per portar-lo amb uns altres, però no és aquest el cas aparentment. Aquest és el quid de la qüestió, i quan nosaltres estem parlant de tot això, al final les resistències segurament venen d'aquí, conscients o inconscients, però venen d'aquí, estem parlant d'això, i si no ho tenim en compte no podrem parlar d'aquest altre aspecte tan important. És a dir, si no tenim en compte que d'allò que estem parlant és de transferència de poder, difícilment podrem parlar de codisseny. Difícilment podem parlar de coproduir serveis sanitaris que interessin a tothom. És molt difícil que puguem parlar d'això. Perquè d'alguna manera, quan tu codissenyes un servei amb un altre, el que estàs és acceptant que això pot ser d'una manera diferent. Has d'establir les regles del joc, hi ha restriccions d'espai físic, de pressupost,
de disponibilitat de professionals, això són restriccions. És a dir, qualsevol projecte té restriccions, els enginyers diuen que el més important del projecte és conèixer les restriccions, perquè no podràs dissenyar res si no saps les restriccions. Però a partir d'aquí, un cop has pactat aquestes restriccions, el codisseny vol dir això, vol dir transferir coses i vol dir canviar. I vol dir fer-ho d'una manera molt diferent de com treballem. A mi aquest dibuix l'he trobat a internet, i no és cap cosa intel·lectualment sofisticada, però m'ajuda a entendre la diferència en la manera de treballar. Nosaltres, habitualment, el que treballem és problema-solució. És a dir, tenim un problema, els pacients costa que se'n vagin d'alta perquè no sé què, creem un dispositiu d'hospitalització a domicili. Jo no dic que estigui malament, però això és la manera habitual que hem treballat fins ara. Tenim un problema, busquem una solució i llavors provem com funciona aquesta solució. I pot sortir bé o pot sortir malament. Si és un estudi pilot, sortiré bé sempre. La pregunta que haureu de fer és escalable. Això que he fet per 10 malalts ho puc fer per 200? La resposta normalment és no. L'estudi pilot funciona per la minoria de pacients que funciona. Jo soc culpable. És a dir, poso l'exemple de l'hospitalització a domicili perquè vaig participar en un dels primers estudis que es van fer i va sortir espectacular. És a dir, va anar molt bé. No va ser escalable. No era escalable. Clar, quan nosaltres abordem el codisseny de serveis, ens posem aquí, ens posem al bucle, ens posem aquí. Jo ja ho sé què vull arreglar. Vull arreglar l'alta del pacient. Però potser la primera cosa que haig de fer és informar el pacient adequadament de les condicions. Potser la segona cosa que haig de fer és posar un telèfon per si de cas passa alguna cosa. Potser la tercera cosa que haig de fer és procurar donar d'alta ben d'hora al matí. Potser la quarta cosa és haver parlat amb la primària per fer no sé què. Potser això no és el model final, això no és el final del que jo vull arribar. És molt petit el que faig, és una cosa minúscula que potser no es pot avaluar. Però segur que va bé. Us en recordeu allò que dèiem, pensa gros, comença petit? Clar, si nosaltres parlem de codisseny, parlem d'això, no parlem d'això. Això ja vindrà, és on volem arribar. Ja vindrà, perquè nosaltres volem arribar allà, Vull dir, certament volem arribar allà. Però fem proves successives. Les proves successives s'han de fer amb un esclop i una espardenya. Les proves successives no es poden fer creant estructura per veure si funciona. Ho has de provar amb el que tens i has de veure si funciona. I si funciona ja ho arreglaràs, no? Jo faig un full informatiu, si no funciona perquè no l'entenen, doncs el llenço i faig un altre. Però jo no m'he gastat molts diners en un disseny espectacular. No, primer el provo. El provo ben fet, però vull dir fet d'una manera assequible que puguem fer. Jo puc posar algú que contesti el telèfon. Bueno, primer podrà ser de 9 a 1. Bueno, millor de 9 a 1 que res. Jo provo si això va bé, si la gent truca o no truca, ho pregunto. D'acord? Ens movem en aquest espai. I això vol dir prova, avaluació d'aquesta prova, si no va bé una altra, nova prova. Això és el que es diu un procés iteratiu. I això, que costa d'explicar aquí a l'hospital, està molt lluny de l'estudi pilot i de l'assaig clínic. Això no es pot avaluar en un assaig clínic. Això has d'anar avaluant contínuament el que fas, perquè és una altra cosa. Funciona d'una altra manera. Aquesta és la manera que jo trobo més fàcil d'explicar tot això que jo vull dir, no? Tu què vols, un procés incremental o un procés iteratiu? Mireu la fila 1. A la imatge número 1, algú té dubtes de què és la Mona Lisa? El braç està mal posat, Però ningú té dubtes. Si jo només us ensenyés la primera imatge, tothom diria el mateix. Imagineu-vos que treballeu en un lloc que hi ha un passadís molt llarg, molt llarg, molt llarg. I vosaltres parleu amb uns dissenyadors i els dieu, busca'm un dispositiu que em permeti desplaçar-me de punta a punta per portar les medicines d'un lloc a l'altre. I ho vull fer servir ja, perquè és que és un problema. I el dissenyador et dona un monopatí. Un monopatí és fantàstic, no? Perquè és millor que anar a peu, no? O no és veritat. Tu, la demanda que tu has fet és que vols un instrument per poder-te desplaçar. Al cap d'un temps dius, escolta, això va molt bé. I li dius, no, ja hi he pensat. Ara posarem una cosa perquè el puguis guiar. Això és un patinet. El patinet és millor que el monopatí, no? Però si a més li posen tres rodetes en lloc de dues, té més estabilitat, i ràpidament pots posar un seient, no? Amb la qual cosa vas molt més ràpid. Enteneu el que és l'iteratiu?
És a dir, jo faig proves, primer provo una cosa molt senzilla, però que la puc aplicar ara mateix, que millora el problema que jo tinc. No és el definitiu. El definitiu és un carro elèctric autònom que va sol, que identifica la gent, que no sé què. Això és el final. Però, en canvi, si jo faig aquest procés incremental i primer em donen les rodes d'aquest vehicle tan important, escolti, són les rodes, són fantàstiques, perquè tenen una suspensió, no serveix per res. És a dir, jo fins que no tinc el producte final no em serveix per res. Aquest és un dels canvis que implica això de dir que jo codissenyo, jo faig coses amb els pacients, jo intento introduir millores. Aquest, jo crec que és un canvi molt important. La idea aquesta d'iteració, jo provo, a veure si va bé ho deixo, si no va bé ho canvio, i la prova de dir, escolti'm, jo em faig la pregunta, què vull? Jo vull un vehicle per desplaçar-me en un passadís molt llarg i poder portar medicines d'un lloc a l'altre. El monopatí és fantàstic. Si tinc un Segway d'aquests, millor, però això seria el final. D'acord? Aquest és el canvi notable que jo crec que fem quan nosaltres ens plantegem les coses d'aquest tipus. I a partir d'aquí, aquesta piràmide ens pot il·lustrar una mica amb quins són els elements claus d'aquesta transformació. Bueno, fem cocreació, és a dir, hi ha innovació formativa, hi ha serveis assistencials, hi ha una colla de coses que podem fer i les cocreem junts. Jo crec que hi ha un aspecte molt important, que és que hem de crear espais lliures, espais en els quals es puguin tenir aquestes converses, sense prejudicis, sense pressuposar quin és el final. Hem de buscar llocs per poder fer incubadores de noves idees. I hem de pensar en resultats, uns resultats determinats, els prems poden ser uns resultats, però hem de pensar en resultats. I sobretot jo crec que hem de parlar de la vida real quan parlem d'això. Interès per la manera com les persones viuen la malaltia. Aquest seria un dels objectius pels quals nosaltres hem de fer coses. I aquí sí que hi hauria elements que són importants a tenir en compte. No? Si tornaríem una mica als tres missatges que us deia abans. Si no fem suposicions, més val veure-hi borrós i enfocats a l'acció. És a dir, aquí us intento explicar que aquesta idea col·laborativa no pot ser només un discurs teòric de bona persona. Dir, no, col·laborarem amb els pacients. Això ha de fer mal, i mal vull dir que això ha de tocar os, vull dir, això ha de canviar maneres de treballar. I aquesta idea de cocreació molt associada en aquest procés iteratiu de dir, començo amb poc, vaig fent, això canvia la manera que treballem habitualment. Estem massa acostumats a pensar una solució brillant, la implantem, la provem, però després no la podem escalar. I aquesta idea d'escalabilitat és molt important perquè amb això també trenquem una mica allò del mi en ui que dèiem abans. No? Una cosa ha de començar amb el mi, ha de començar amb poquets, amb uns quants, però si volem ser equitatius segurament ha de poder arribar a tots els que tenen aquestes mateixes necessitats. Amb temps, no pas demà al matí, però la possibilitat de que això sigui escalable jo crec que és un criteri absolutament imprescindible de qualsevol canvi que fem. Si no és escalable és elitista. I si no és escalable, ens quedem només amb la foto, amb què sortirem a la premsa i que potser hi haurà una enquesta de satisfacció que serà molt bona. Però que el nostre objectiu segurament és un altre i que segurament hauríem d'anar més enllà. Costa molt treballar d'aquesta manera. No n'hem après, no ens n'han ensenyat i a mi em costa molt. No? A mi m'és molt més fàcil dir, bueno, els iaios ja tenim solucions i si passa això hauríem de fer tal cosa perquè això funciona de conya. No? Aquest és l'error. No? Aquí caiem amb tots aquests errors. No? Fem suposicions, no hi veiem borrós, ens pensem que ja hi veiem claríssim i no passem a l'acció, sinó que ho donem fets consumats. Diem que això ha de ser així. Aquest canvi és profund, jo crec que aquest canvi és molt important i tota aquesta història de l'experiència del pacient jo no me l'explico sense, com a mínim, entendre aquests canvis. Després veurem què és el que podem fer, la motxilla que porta cadascú pesa molt, les organitzacions porten motxilles molt pesants i després veurem el que podem fer, que jo crec que d'aquí 5 anys veurem què passa. No? Però que una mica el punt de partida és aquest, és el que us resumia una mica el que hem intentat fer a la primera presentació. Ara ja deixarem de parlar de tonteries, anirem a parlar de coses sèries, és a dir, deixarem de parlar de teories i d'idees i de coses d'aquest tipus. És a dir, si hem de passar a l'acció, hauríem de compartir amb vosaltres de com hem passat a l'acció. No? I per això ara li tocaria a la Marga explicar-nos una mica com
quin exemple podem fer servir per aquesta idea de passar a l'acció.